És la protesta dels treballadors del sector del metall a Balears que avui comencen una vaga de 4 dies. Reclamen millores salarials i que se'ls equipari als seus companys de la península. A l'aturada estan convocats de més 40.000 treballadors d'especialitats com fusteria metàl·lica o de llanterneria. Pel que fa al seguiment de la vaga, segons els sindicats, és major a les grans empreses. El govern demana un esforç de negociació entre la patronal i els convocants. Bon dia. I on es comença aquest estiu a regular la càrrega de feina dels treballadors és el sector de l'hostaleria. Amb el conveni aprovat recentment, els delegats sindicals de Menorca comencen divendres a aprendre com calcular l'excés de feina. Segons asseguren, la manca de treballadors qualificats que addueixen els empresaris per allargar horaris o encadenar torns no és excusa per incomplir la normativa ara vigent. De més 1.400 cambreres de pisos es beneficiaran de la regulació que estableix el nou conveni. Novetats en el cas de l'home empresonat per la mort d'una dona l'any passat al Port de Palma. La jutgessa, que el va enviar a presó preventiva, el processa com a sospitós d'un delicte d'homicidi i d'omissió de socors. Segons la jutgessa, l'home va empenyar la dona dues vegades fins que va caure a l'aigua i es va ofegar. Els investigadors de la Guàrdia Civil corroboren aquesta versió. Segons la seva investigació, la dona es va ofegar i no va caure morta a l'aigua com inicialment es pensava. Els agents diuen que les càmeres mostren quan l'acusat empeny la víctima i surt del pantalà amb la bossa de la dona. Consideren que el crim no va ser premeditat i que el presumpte autor va tenir còmplices en l'encobriment dels fets. Presunto todo lo hecho, deambula por la zona y de repente llegan tres personas. Tres personas llegan e interactúan con él, merodean por la zona hasta que empiezan a, de forma escalonada, abandonan el lugar de los hechos. Se ven que son, bueno, son tres personas y seguidamente, pues unos 3-4 minutos detrás de ellos, abandona el presunto autor, abandona el lugar con el bolso de Daniela y con su neceser. Els municipis amb més platges d'Eivissa, Santa Eulària i Sant Josep encara no tenen resolta la concessió de parasols i gandules. Els ajuntaments diuen que Costes no els dona el permís per mor de l'erosió de les platges que obliga a una menor ocupació de l'arena. A Ciutadella comencen a excavar el segon talaiot del poblat de Montafí. L'objectiu dels arqueòlegs és restaurar l'estructura que ara es troba en un estat de conservació delicat. Aquest poblat talaiòtic va ser un dels més importants de la zona propera al port, però feia temps que no s'intervenia. Ara els tècnics entren en el segon talaiot i esperen també recuperar la cova funerària que l'acompanya, que fa anys va ser tapiada. Montafí va començar la seva activitat com a poblat fa uns 3.000 anys i es va mantenir fins a l'època romana. Sense cap monument de taula conegut, té tres talaiots.